Doncs bé, les conclusions aprovades, sobre les quals ens estindrem, volen establir una veritat oficial que situa les raons de la fallida amb una actuació, certifiquem, deslleial de l'Estat, però sense cap mena de crítica sobre la gestió duta a terme ni per al Consell d'Administració, ni sobre l'actuació de la Generalitat, ni sobre un fet incontestable, la manca de capital privat català en l'accionariat d'Hispaner, que aquest era l'origen. El 80% havia de ser cobert per aportacions de capital privat català, de diferents empreses, la societat civil catalana, però en realitat va ser cobert el 80% per les administracions públiques. Va ser, diguem, el món al revés. A més, la inversió prevista de 80 milions d'euros per Hispaner era absolutament insuficient per remuntar una companyia que cada mes tenia unes pèrdues d'explotació d'entre 12 i 20 milions d'euros. És a dir, el mes que anava bé, Hispaner perdia 12 milions d'euros. I encara més, si aquest objectiu, l'objectiu de l'operació era convertir l'aeroport de Barcelona, l'aeroport del Prat, en un hub de vols intercontinentals. 80 milions d'euros eren xavalla.